La setmana política a Catalunya ha estat marcada per la proposició de llei de solidaritat que pretenia iniciar el procés per a proclamar la independència de Catalunya en aquesta mateixa legislatura. Com saben, el Parlament la va rebutjar i van votar a favor, evidentment, la mateixa Solidaritat que propugnava aquesta proposició, Esquerra Republicana de Catalunya i el diputat Joan Laporta. Aquest debat, que poden haver seguit alguns de vostès, segurament en directe a través de la televisió, va arribar 3 dies després de la consulta de Barcelona, que va tenir més èxit fins i tot de participació del que es pensaven els seus propis organitzadors. Barcelona decideix. Una cosa i l'altra, en definitiva, han fet que aquests últims dies el debat de la independència, que ha anat increixent al llarg dels últims anys, hagi tornat a centrar bona part del debat polític al nostre país. Aquest cap de setmana, a Canal Català sentirem avui i demà les posicions més contrastades, més contraposades d'aquest debat. Avui serà Santiago Espot qui ens acompanya, que és alcaldable de Solidaritat Catalana per la Independència per Barcelona. I demà serà la portaveu adjunta del Partit Popular de Catalunya, Maria de Llanos de Luna, que també va intervenir en aquest debat en nom del PP. Tots dos tindran la paraula, juntament amb els ciutadans que ja ens acompanyen, ho faran avui i demà, i que preguntaran amb tota llibertat, cara a cara, a Santiago Espot i a Maria de Llanos de Luna sobre aquesta qüestió. Comencem. Bona nit, benvinguts un altre cap de setmana. Aquí, a vostè té la paraula. Avui la donarem a Santiago Espot, com dèiem, cap de llista per a Solidaritat Catalana per la Independència en les pròximes eleccions municipals del 22 de maig. Senyor Espot, bona nit. Molt bona nit. Gràcies per ser aquí. Gràcies a vostès. Escolti, no tenen massa pressa vostès amb això de la independència? Home, no ens poden acusar de ser gent que tenim pressa després de 300 anys, eh? Crec que 300 anys és un període el suficientment llarg com per saber si els catalans volem ser independents o no. No, però si vostè ho diu, per exemple, per allò que algú ha catalogat a Solidaritat com a independentisme express, doncs bé, el servei express sempre és el servei més eficaç i el servei més rigorós, no? Quan vostè vol que li portin un paquet ràpidament i amb garanties vostè contracta un servei express. Per tant, no és que tinguem pressa, sinó que considerem que ha arribat un moment que la viabilitat tant econòmica com cultural, com lingüística, en tots aquells àmbits que afecten a la viabilitat d'una nació, la Constitució d'un estat català independent és allò que ha de garantir el nostre present i el que és més important, probablement, el futur de les futures generacions de catalans. Davant d'això, sempre demà, diguem-ne, ja seria tard, no?, en definitiva. Sí, vostès van votar a favor, evidentment, de la proposició que van presentar, juntament, com dèiem, amb el diputat Laporta, abans de Solidaritat, i també amb Esquerra Republicana. Van votar que no PP, PSC i Ciutadans, i es van abstenir Iniciativa per Catalunya Verds i, sobretot, es va abstenir, com de fet ja havia anunciat, Convergència i Unió. Vostès, per pressionar Convergència i Unió, van passar 2 nits al ras. Vostè, de fet, una només. Jo una. Perquè el van desallotjar. Van veure com la primera nit la Guàrdia Urbana el treia. Em van desallotjar la primera nit. La segona nit, veient el que havia passat la primera nit i veient que havien desallotjat a un alcaldable i la repercussió que havia tingut, aleshores van optar per no desallotjar-me, tot i que es va produir un fet que no ha estat recollit només que per una emissora local. Quan quedàvem els 3 diputats i jo mateix, l'intendent de la Guàrdia Urbana em va tocar l'aixella per fer-me aixecar i aleshores jo em vaig adreçar a tots els agents de la Guàrdia Urbana i als caps de la Guàrdia Urbana dient-los que ells estaven aplicant una ordenança de civisme per desallotjar-nos. I calia que ells, com a servidors de la ciutat de Barcelona, sabessin què és el civisme. I el civisme és el zel pels interessos i les institucions de la pàtria. I aquella gent que havien desallotjat allà, el que estaven justament era fent això. Estaven fent civisme i que estaven cometent una injustícia amb aquella gent. Davant d'això, els agents i els comandaments de la Guàrdia Urbana, evidentment, van optar per deixar-me allà acompanyant els meus diputats en aquella segona nit al ras davant del Parlament. Permeti'm que li pregunti. Vostès amb aquesta acció pretenien pressionar Convergència i Unió?
A veure, aquesta acció... Perquè en lloc d'abstenir-se votés que sí. Sí, però aquesta acció va ser convocada per una plataforma, per una gent del poble, i aleshores nosaltres li vam donar suport a aquesta proposició d'aquesta plataforma Ara o Mai. Però sí, indiscutiblement es pretenia pressionar a Convergència, més que res per posar de manifest una esquizofrènia política que està patint Convergència i Unió. Bé, Unió potser no tant l'esquizofrènia, però sobretot Convergència. Ni el seu electorat, ni molta de la seva militància pot arribar a entendre com 72 hores abans el president de la Generalitat, l'expresident de la Generalitat, tot el govern de Convergència, gairebé en majoria, voten sí a la independència de Catalunya i 72 hores més tard bloquegen no la proclamació d'independència, perquè ells pretenen vendre a l'opinió pública que això era la proclamació d'independència, ni molt menys. Això era la llei de declaració d'independència per quan una majoria parlamentària la proclamés. És a dir, això és una mesura de prevenció. Des de Solidaritat som gent previsora, és a dir, quan arribi una majoria parlamentària que proclami unilateralment la independència, ha d'haver un cos jurídic que això indiqui el camí que s'ha de prendre. Simplement era això, no es proclamava la independència l'endemà. Sí, però, escolti, vostès s'ho han pensat bé, això, de retreure Convergència i Unió aquesta aparent o aquesta contradicció que vostè denuncia, perquè, de fet, Convergència i Unió sempre ha estat clara amb això. Ni portava en el programa electoral la declaració d'independència, d'acord? I, a més, Convergència i Unió ha estat clara dient, escolti'm, segona part de la legislatura, hem de lluitar pel pacte fiscal. I fins aquí arribarem. Per què? Perquè si bé en la finalitat moltes dels diputats de Convergència han confessat obertament que són independentistes, el que no estan d'acord és en el mètode per arribar-hi, no? A vostès els diferencia, sobretot, més el mètode, més els mitjans que el fi, no? No, jo crec que els mètodes és a través de la democràcia de les urnes i les paperetes. Això tant Solidaritat com Convergència, jo crec que aquí ningú està cridant a proclamar la independència d'una altra manera que no sigui a través de la democràcia. El que passa la pregunta que li feia, vostès poden reclamar a Convergència i Unió una cosa que mai Convergència i Unió ha defensat obertament com a partit polític ni com a govern. No, és que Convergència, el que ha dit en el seu programa electoral, és el dret a decidir sense límits. D'acord? Aquesta llei no era la proclamació d'independència en aquesta legislatura. És a dir, el nostre responsable de política institucional, l'Alfons López Tena, ja va plantejar a Convergència perquè entrés la llei, perquè prosperés, que retiràvem que això fos en aquesta legislatura. Tampoc ho van acceptar. Això va ser molt a última hora, senyor Espot. Correcte. Molt a última hora i com a tàctica per fer que Convergència i Unió variés el sentit del seu vot. Però tornem a repetir, no és una llei per proclamar la independència. O sigui, no és una proposició per proclamar la independència, sinó que és una llei per quan arribi una majoria parlamentària, aleshores saber com l'has de proclamar. Quan arribarà aquesta majoria parlamentària? El 2014? El 2018? No ho sabem. Per quan arribi. O sigui, no estàvem, diguem-ne, fent una cosa que entrés en contradicció amb el programa electoral de Convergència. El dret a decidir sense límits, doncs és això, sense límits. I sense límits doncs, pot ser perfectament la independència. A veure, Convergència el que ha pretès durant aquests dies és traslladar a l'opinió pública que aquesta era una llei per proclamar la independència en aquesta legislatura. Això és el que ha pretès vendre. El senyor Laporta, que ara ja no està amb vostès, ho havia dit en més d'una ocasió. Això, exactament, amb aquestes paraules. El què? Això, que diem que se n'havia de fer via. Això de l'independentisme express, que vol dir, escolti, no, però a veure, el paquet ha d'arribar ràpid allò. És que se n'ha de fer via. El que passa que nosaltres som conscients que tenim 3 diputats, que hi ha 63 diputats de Convergència, però també som conscients que avui en dia l'independentisme està creixent sociològicament d'una manera notable. Era inimaginable fa un mes i mig que a la ciutat de Barcelona hi hagués una participació de més d'un 20% aproximadament. El tema del pacte fiscal que està plantejant Convergència, doncs bé, és una proposició que jo estic convençut que no arribarà a bon port, i no perquè ho digui jo. En aquesta casa, en el Catalunya Opina, vaig tenir oportunitat de sentir en Germà Bel, assessor econòmic de la Generalitat de Catalunya i persona entesa en la matèria, que va dir que va assistir a Sitges amb aquelles jornades econòmiques que fan a Sitges fa uns 3 o 4 mesos, i li van preguntar a en Rajoy, fora, diguem-ne, de micròfon, una sèrie d'economistes, pel pacte fiscal. I en Rajoy va ser molt clar. Escolti'm,
Al País Basc són tants milions de persones, poquets, i el seu PIB respecte a l'Estat és tant. Per tant, allà pot haver un concert. Vostès són 7 milions i el seu PIB és tant. Per tant, vostès no poden tenir concert perquè, literalment, se rompe la caja. Això ho va dir en Rajoy, que és el que governarà les espanyoles. Aquesta... Vol dir que serà el senyor Rajoy? Tot indiquen les enquestes que serà el senyor Rajoy. Bé, en tot cas, això dependrà de què passi a les eleccions del 2012. Però bé, ja ho sap vostè que això de les opinions en política sempre depenen de la majoria parlamentària que s'obté, no? Però la caja continua sent la caja, senyor Puigdemont, i la caja, tant si és majoria PP com PSOE, la caja de l'estat espanyol és la mateixa. I si hi ha concert, es trenca. Sí, ara obrirem les preguntes a la taula, però abans deixi'm fer-li una pregunta. És una opinió personal, que segurament potser vostè, no sé si estarà en línia o no. No creu que vostè en aquest moment a Catalunya hi ha més independentistes que mai? Si ho comparem amb fa 10 anys, per exemple, no? Que no forçosament militen en cap partit i que potser la conclusió per defensar una Catalunya independent ho és més per la via econòmica que no per la via purament política o ideològica, no? Però que, en canvi, quan això passa, hi ha una falta de lideratge per part de la política de les tesis independentistes molt clara. Vostès són els que són al Parlament. I Esquerra Republicana travessa pel moment polític que travessa, diguem, que no és precisament el millor moment, no? No creu que diguem-ne, les tornes s'han invertit? De l'època de l'Àngel Colom, per exemple, en què l'única bandera pràcticament d'Esquerra Republicana era la independència, amb pocs independentistes, i ara potser que n'hi ha més, ara resulta que no tenim qui ho lideri d'una forma transversal. Hi està d'acord? Sí, ho haurem de fer millor. Ho haurem de fer millor. És a dir, els independentistes ho haurem de fer millor. Hem de fer, doncs, també una certa autocrítica perquè nosaltres no recollim, de moment, aquest clima que hi ha per tal de crear un estat català. És a dir, ho haurem d'analitzar en profunditat i veure per on hem fallat. Però jo el que li diria és que la independència ha passat de ser fa 12 o 13 anys una cosa vista com utòpica, pràcticament. Més endavant, amb tot el tema de l'espoliació fiscal que anava quallant en la població, ha estat una cosa vista com a necessària. Ara, el tercer pas és que arribem a constituir, i jo espero, naturalment, que sigui solidaritat el catalitzador d'això, no l'únic, perquè la independència no la proclamarà un partit, ni molt menys, però sí el catalitzador que faci veure amb una part significativa i majoritària de catalans que la independència és possible. Perquè vostè diu aquesta descompensació es produirà simplement per una cosa, perquè no la veuen que algun partit determinat la faci possible. Bé, sí, per tant està força d'acord amb el que li acabo de comentar. No puc... Bé, veiem què opinen els ciutadans, li sembla? Endavant. Sentim-los, que al final són els que poden fer possible en el dia de demà o no seran els que ho podran fer possible. Que la majoria parlamentària del Parlament aboni aquestes tesis o no les aboni, no? Si volen fer com les persones que avui ens acompanya i que de seguida prendran la paraula, poden trucar-nos a aquest telèfon que tenen sobreimpressionat a la pantalla o, si no poden venir, ens poden escriure un correu electrònic, vostè té la paraula, @canalcatalà.com i fer-nos arribar les preguntes que vulguin fer els nostres convidats. Pol, el primer, endavant. Bona nit, senyor Espot. Molt bona nit. Jo li volia preguntar, en un moment en què es pot afirmar gairebé sense problemes, vostè ho deia ara, que l'independentisme ha sortit del que era la marginalitat política, podríem dir, on estava fa un parell de dècades, i que, per tant, ja es debat si és o no majoritari, i en aquest sentit es busca sumar no només el que havia estat el perfil tradicional de l'independentista, sinó agents econòmics, empresaris, fins i tot guanyar-nos la simpatia de cambres de comerç, etc. No creu que coses com la de l'acampada davant del Parlament tenen un component poc seriós que fa que allunyar-nos en aquesta majoria? Vostè creu que era necessari? Ara deia de fer-ho millor. Vostè creu que realment fer-ho millor és aquest tipus d'actes? Sí. És a dir, jo per la independència de Catalunya faria qualsevol cosa que, evidentment, no vulnerés els drets més elementals. Sí. És a dir, si cal acampar, per la independència s'acampa. Hi ha una frase de Winston Churchill que jo en soc molt seguidor, que deia: per Anglaterra, si cal fer el pallasso, el faré. Doncs per Catalunya, si cal acampar, s'acampa. Jo no acamparé per una altra cosa que no sigui Catalunya, us ho puc ben assegurar. Si és seriós, no seriós,
és que la seriositat no es valora justament per acampar o no acampar. En un partit polític la seriositat, en el cas de Solidaritat, es valora per la seva feina en el Parlament durant 3 mesos. I el que ningú pot discutir és que la feina parlamentària de Solidaritat durant 3 mesos al Parlament per tal d'assolir l'objectiu prioritari, que és la proclamació de la independència de Catalunya, la feina que han fet ha estat superior a la d'altres formacions que es proclamen independentistes i que fa anys i panys que estan en el Parlament de Catalunya. El que no podem negar, i el que a més molesta enormement els nostres rivals polítics, començant per Convergència, és que un partit de 3 diputats tingui l'habilitat, tingui l'audàcia i tingui la intel·ligència d'en aquest aspecte marcar l'agenda política del Parlament de Catalunya, amb només 3 diputats. Feia referència a un tema, una qüestió una mica de màrqueting, és a dir, si hem de sumar i, per tant, guanyar-nos la complicitat d'una majoria, no sé fins a quin punt hi ha vies més atractives. És que hi ha una majoria que està d'acord amb... És que hi ha una majoria que està d'acord amb això. És a dir, jo el que puc dir és que, a veure, tot el que facis mai assoliràs una unanimitat, eh? Això és impossible. El que sí puc dir és que hi ha hagut molta simpatia, moltes mostres de solidaritat per part de molta gent que ha dit doncs sí senyor, ja és hora de tenir uns diputats que al marge d'escalfar la cadira a dins del Parlament, surtin a fora i si cal passar-se una nit al ras, se la passin. Això és una cosa que apropa més el diputat al poble, perquè durant aquests 2 dies, qualsevol persona que s'acostés al Parc de la Ciutadella tenia allà oberta una oficina parlamentària, que eren els 3 diputats, i podien anar tant amb Antoni Strubell com a l'Alfons López Tena com a l'Uriel Beltrán a preguntar-los coses, a discutir, a preguntar coses que feien referència a la llei, etc. No parlen d'una política de proximitat, que hem de fer una política de proximitat? Això és el que aproxima a la gent als dirigents polítics, als diputats. Això, aquesta cosa que puguis estar amb ells a qualsevol hora, fins i tot a les 11 de la nit. Manel. Bona nit, senyor Espot. Bona nit. Abans que Joan Laporta marxés a Esquerra, era company vostre i, per tant, el coneixia molt bé com a polític. Creu que això et pot ajudar a fer una campanya més incisiva en contra d'Esquerra ara que hi és ell? Jo amb en Joan Laporta no he coincidit mai. No? El dia que jo vaig entrar, ell sortia. Però els membres del vostre equip doncs, el coneixen, suposo. Sí, això es pot ajudar a atacar els punts més dèbils que tingui ell com a polític o no? No, jo crec que, a veure, ho he dit en més d'una ocasió i ho torno a manifestar aquí, l'actitud d'en Joan Laporta fent la jugada que ha fet és d'una gran frivolitat i, per tant, ell ha decidit anar cap a Esquerra Republicana, doncs bon vent i barca nova i ja està. Si a nosaltres ens pot perjudicar o beneficiar això? Beneficiar el fet de conèixer com a polític. Beneficiar, jo el que puc dir és que ha beneficiat a Solidaritat, indiscutiblement. Ha cohesionat molt a Solidaritat i si algú pensava que la marxa d'en Joan Laporta podia perjudicar el partit, he de dir que aquest dissabte passat, no l'anterior, Solidaritat va omplir la plaça de Sant Jaume i amb un acte que va demostrar que el tema del personatge en qüestió és un tema ja tancat. Jo, sincerament, us ho dic, primera que no he coincidit mai amb ell, però ara ja, inclús per la gent de Solidaritat, és el passat, és a dir, ja no es pensa amb el Laporta. Amb el que es pensa realment és amb l'actitud dels 3 diputats que han tingut durant aquestes 72 hores. Però el Laporta forma part del passat. Ramon. Sí, hola. Escolti'm, miri, ara mateix estem amb l'alcalde Hereu, aquí a la ciutat de Barcelona, i en principi del que es parla bàsicament és de bicing, es parla també d'altres coses que no tenen massa a veure amb el que és l'independentisme, com per exemple la reforma de la Diagonal aquesta que ha resultat fallida al final i que ara a més l'han retirat del programa seu propi per la següent legislatura. Jo li volia preguntar a vostè el tema de Barcelona com a capital del futur estat català, vist des d'aquesta manera, des d'aquesta perspectiva, vostè quines propostes tindria perquè fos això, aquesta realitat, no? Que fos la futura capital de l'estat català? Miri, si ahir es van complir 80 anys
de la proclamació de la República Catalana. El que sí li puc assegurar és que si Solidaritat assolís una majoria, faria com el president Macià, proclamaria la República Catalana primer a l'Ajuntament de Barcelona i després ho va fer la Generalitat, que tindria tot el dret com a capital de Catalunya. Això és molt difícil, en soc plenament conscient. Però les polítiques adreçades a fer de Barcelona la futura capital de l'Estat català, a veure, nosaltres ho hem dit en més d'una ocasió durant aquesta precampanya, en el sentit que Barcelona és una ciutat que, a ulls de l'opinió internacional, mai se la vincula com a capital de Catalunya. Això ha estat una cosa feta deliberadament per 32 anys de govern socialista per tal de produir aquest divorci entre la capital i el país. Barcelona és una capital de projecció internacional, mundial, la marca Barcelona és coneguda arreu i des de Solidaritat la primera cosa que farem per tal de reforçar aquesta vocació de futura capital de l'Estat català és sempre associar Barcelona amb el nom de Catalunya. Però no d'una Catalunya, comunitat autònoma, etc. No, d'una Catalunya que és una nació que té l'anhel, la intenció d'esdevenir un estat independent. I, a més, el que aprofitarem també és per des de la ciutat de Barcelona, des de l'Ajuntament de Barcelona, també a ulls de l'opinió pública internacional, denunciar la situació d'escanyament econòmic, d'escanyament cultural i totes aquelles polítiques que pretenen fer de Barcelona simplement la segona ciutat espanyola. Des d'aquell altaveu que és l'Ajuntament de Barcelona, Solidaritat li puc assegurar que es convertirà en un corcó per denunciar que Barcelona és ni més ni menys que la capital d'una simple colònia, que és ara Catalunya. Senyor Espot, ja que estem amb això, quin resultat per vostès seria bo? Pel cap de llista de Solidaritat, que és vostè, quin resultat seria bo? El resultat que seria bo, home, indiscutiblement, és entrar al consistori del cap i casal de Catalunya. A veure, Solidaritat és un partit que té 4 mesos de vida, o 6 mesos de vida, aproximadament. S'ha presentat en unes eleccions fa res, 4 mesos o 5 mesos, va treure representació, i ara una mica les eleccions a Barcelona són la revàlida d'això. Per tant, l'objectiu és entrar a l'Ajuntament i estic convençut que tal com estan anant els esdeveniments i tal i com l'eix del debat polític en el Principat continua sent la independència, això ens beneficiarà enormement. Molt bé. Júlia. Bona nit. Li volia preguntar si vostè arribés, i ojalà ho sigui algun dia, alcalde, el tema del burca, què li sembla? El tema del burca, com a alcalde... Sembla ser que el senyor Hereu diu que no està massa d'acord amb el que s'està fent, les últimes notícies que hi ha hagut. Seria una llei per posar-la en marxa aquí, també? Però vostè diu de prohibir el burca en els espais públics. Sí. Sí, absolutament d'acord. Sí, li puc assegurar que absolutament d'acord. Inclús jo li diria ja per una qüestió, diguem-ne, de defensa dels nostres valors com a catalans. És a dir, Catalunya és un poble que sempre la dona... Som un poble matriarcal, el poble català. La dona, diguem-ne, ha estat l'eix de la família. No oblidem que el dret civil català, la figura de la dona, està enormement... No protegit, perquè és que tampoc es tracta de protegit, sinó reconegut. I aleshores, és a dir, que la dona visqui en una situació d'ignomínia, com és el portar aquestes coses, com pugui ser la burca, això atenta, ja li dic, contra els valors del nostre propi poble, però sobretot contra la dona. Perquè, esclar, la dona, vull dir, no l'hem de tornar a posar 3.000 anys enrere, sinó que la dona, i més igual d'on sigui, ha d'estar reconeguda i amb igualtat de condicions que l'home. Però sembla ser que la dona està dient públicament que ho fa perquè vol fer-ho. I, per tant, no entenen el que està passant del per què se'ls té que prohibir com a... Però com en un lloc públic nosaltres, de moment, podem regular... Seríem els que demanaríem. Ara, que aquesta senyora, pel mig del carrer, vulgui anar tapada amb un llençol, escolti'm, que hi vagi. És a dir, amb això no... Senyora Duran, sobre el debat de la independència, vostè està a favor o en contra? En contra. En contra? Té una pregunta a punt sobre això? Poder sí. Sí? Doncs se l'acabi de pensar. Anem a publicitat molt bé. I després continuem amb vostè i amb la resta de la taula i amb el senyor Espot. Una pausa, tornem de seguida. Fins ara mateix.
Aquest divendres a la nit té la paraula Canal Català Santiago Espot, alcaldable de Solidaritat Catalana per la Independència a l'Ajuntament de Barcelona, a les eleccions del mes que ve, del dia 22. La senyora Júlia Duran deia que en aquest debat de la independència, que s'ha viscut intensament diumenge passat amb la consulta a Barcelona i aquesta setmana en el ple del Parlament, hi estava en contra. I pensava la pregunta, la té ja? Bé, estic en contra perquè penso que poder no és el moment tan ideal, donada la situació, per crear una mica més d'incertidumbre. Aquestes coses a vegades em donen que pensar si es fan en un moment donat, amb tanta força com aquesta acampada que han fet, per distreure una mica la gent, que se n'olvidi una miqueta dels problemes que tinc i que llavors pensin, poder aquestes persones, si fan això, és que tenen alguna manera de pensar que sí que arribarem al final a tenir una independència. No ho sé. Jo crec que no és el moment adequat. Per què? Per què? Perquè no... Què guanyarem? A veure, per exemple, el sector immobiliari, que és el meu, que és el que domino molt bé. Si ara fóssim independents, aconseguíssim, posem-nos ja en el millor dels casos, vinga, aconseguim una independència i governem i tenim absolutament la paella pel mànec, de cometes. On està quin guany tenim en aquests moments, amb tot el liu que hi ha, amb la situació tan dolenta? En què fregados se meten? Pregunto. A veure, no es tracta de posar-se amb ningú fregado. Nosaltres, jo el que li puc assegurar és que no hem fet això per despistar la gent. No som tan maquiavèlics, vull dir, per despistar la gent. No, en plan maquiavèlic no, al contrari, en plan de dir, bueno, doncs... Ni molt menys, ni molt menys. Però a veure, jo el que li diria és que no és ningú fregau, en el sentit que, de moment, els suïssos no volen ser alemanys, els suecs no volen ser danesos, ni els francesos volen ser anglesos. Cadascú vol ser amo a casa seva. I, per tant, això és el sentit comú i és el més lògic, que cadascú mani a casa seva. Després, econòmicament, naturalment, ja hem dit per activa i per passiva que aquí es pateix un espoli fiscal d'una quantitat molt important, de 22.000 milions d'euros. Això repercutiria de manera positiva al poble de Catalunya i aquests diners que nosaltres guanyaríem de més, que tindríem de més, entre altres coses ens servirien per comprar-nos cases noves, apartaments nous i vostè en sortiria beneficiada. Ara sí que, escolti, ara sí que l'ha convençut. Correcte, és clar. Si resulta que a nosaltres, ser espanyols, ens costa 1.500 euros l'any, aquells 1.500 euros l'any, escolti'm, els podríem dedicar perfectament... Per càpita. Per càpita, exacte. Podríem dedicar perfectament a una hipoteca per comprar-nos un apartament dels que vostè ven, que segur que són meravellosos i fantàstics. Escolti, senyor Espot, el senyor Nadal va dir a TV3 aquesta setmana que l'espoli fiscal, això dels 22.000 milions... És mentida. Que és mentida, que és una xifra que tampoc va dir quina, però que podria ser sensiblement inferior. Ho va sentir, no, això? Sí, el que passa que, senyor Puigbó, jo, abans de creure'm el senyor Nadal, jo em crec els experts en la matèria. I els experts en la matèria, com Kenneth Rogoff, ex-alt càrrec del Fons Monetari Internacional, va declarar la setmana passada a la revista Crònica textualment que una Catalunya aïllada, volia dir una Catalunya independent, seria un dels països més rics del món. Aleshores, esclar, vostès i nosaltres sempre, quan si ens fa mal la panxa, on anem? A cal metge. Oi que no anem a la xarcuteria? Anem a cal metge? Doncs si parlem d'economia, anem a les persones que en saben i de moment el Fons Monetari Internacional és el que més en sap d'aquestes coses i el seu exassessor o exalassessor ja va dir que independent seríem un dels països més rics del món. Com comprendrà, a mi em mereix molt més crèdit el senyor Kenneth Rogoff que no el senyor Joaquim Nadal, que, escolti'm, no deixa de ser un diputat socialista. Marta. Jo volia fer la pregunta de quines garanties té la independència, per exemple, en el meu àmbit, que és el dels estudiants. Jo surto de Catalunya i quines garanties tinc jo per defensar la independència? Jo crec que no tinc la suficient informació com per anar per la independència. Però és que la independència, benvolguda amiga, s'ha de defensar aquí dins, no passa fora. Ja, però jo, per exemple, surto i la gent em pregunta i em diu i per què defenses la independència? Quines garanties tens amb això? Què vol dir independència i què va més enllà d'això? No, és que, a veure, la independència de Catalunya és la constitució d'un estat català independent amb totes les prerrogatives que comporta aquest fet. I quines són? Per exemple, per l'educació? Doncs són que, primer de tot, que serem amos del nostre destí, que gestionarem els nostres diners, que podrem presentar-nos al món sense màscares, és a dir, ara, avui en dia anem a fora i anem, per exemple, a Nova York
i aleshores, quan et pregunten d'on ets, aleshores tu, els que som independentistes, has de fer aquells equilibris d'utilitzar Barcelona, perquè Barcelona és coneguda, i aleshores dius Barcelona, i llavors dius, Spain. Llavors tu, a contracor, doncs has d'explicar, a partir del moment en què és un estat català independent, anireu per Nova York i us diran d'on sou, i direu Catalunya, i quedareu absolutament reconeguts. A nivell de l'educació, doncs a partir del moment en què puguem tenir uns recursos econòmics més amplis, podrem dotar el sistema educatiu de més possibilitats. Però, sobretot, el que el podrem donar és un sistema educatiu sense interferències d'uns valors aliens. Què vull dir amb això? Que avui en dia encara els plans educatius a Catalunya són uns plans educatius concebuts majoritàriament amb mentalitat espanyola, que és una mentalitat diferent a la nostra. I aleshores, esclar, si un català és educat amb uns plans educatius de mentalitat espanyola, aquí podem acabar fent-nos o arribant a una mena d'esquizofrènia nacional i educativa. Els nostres joves han d'estar educats amb els valors d'aquest poble i, a més, sota els criteris pedagògics que ens han fet més d'una vegada a la història punters en aquesta matèria, com va ser, per exemple, la Segona República o va ser amb els criteris pedagògics de la Mancomunitat de Catalunya que els portava i els encapçalava un gran pedagog com era Alexandre Galí, un home que era admirat arreu del món pels seus conceptes pedagògics. Hem de recuperar això. Cristian. Bona nit, senyor Espot. Bona nit. Bé, abans el senyor Puigveu li preguntava a la meva companya si era independentista i aquestes coses. Bé, jo també em volia mullar una mica abans perquè la pregunta que li faria anirà per aquest camí i per evitar confusions. Jo també em considero nacionalista català però independentista, però crec que les coses s'han de fer bé. Com s'han de fer bé? En aquest sentit, jo crec que un 30% de fracàs escolar actual, 40% d'atur juvenil, una sanitat que està plenament que està en un procés de reajustament, un dèficit d'infraestructures, dèficit de valors socials, polítics inclús. Llavors, per tot això jo crec que poder s'haurien de fer bé les coses, esperar un temps pot ser... Jo crec que si hem esperat 300 anys, com diu vostè, no ve d'esperar 3 anys o 4 i enfortir el país des de dins i fer una Catalunya forta per afrontar aquest nou procés, perquè, sens dubte, un procés d'independència suposa un desgast inclús intern, perquè és un procés en què s'ha de fer un conjunt de debat que sortiran postures a favor, en contra, llavors això s'ha de parlar, s'ha de posicionar conjuntament al país i treballar-ho conjuntament. Però igualment, suposem que efectivament la solució per Catalunya ara mateix és declarar demà mateix una independència. Llavors, jo aquí em pregunto una cosa, i és que jo aquí he d'escoltar per tindre aquest posicionament, perquè jo tinc moltes opcions. Tinc Esquerra Republicana, amb el seu líder, Puigcercós, tinc Regrupament per Català, amb Carretero, tinc Solidaritat Catalana, amb Tena i Uriel Bertran, tinc Democràcia Catalana, amb Laporta, tinc inclús gent com Carot per allà fora, La Piedra, o Jimmy Jam també, que estan també per allà donant la seva opinió. Llavors, quants models d'independentisme en tenim? 4, 5, 6, 20 models d'independentisme per una cosa que en principi per vostès és tan fàcil com declarar una independència a través del Parlament? Per què no intenten agrupar-se i portar la mateixa idea, que és una idea conjunta, se suposa, entre tots, per intentar treballar per aquest procés d'independència? Home, el que passa que vostè posant-me el Jimmy Jam... No, això ho deia perquè ahir... Que la meva padrina és independentista, però tampoc puc catalogar al costat de... Això vull fer incís, això ho deia perquè al Parlament, com vostè sabrà, es van presentar la Piedra i Jimmy Jam. Però és que al Parlament vostè ha de saber que hi havia part, diguem-ne, d'aquests dos frívols, que van ser fets fora per la gent, cosa que no ha recollit els mitjans de comunicació, van ser fets fora per la gent que hi havia allà i que portava moltes hores allà, com perquè vinguin dos elements d'aquestes característiques a banalitzar tot plegat. La gent té una dignitat i els va fer fora. Els mitjans de comunicació van agafar aquesta mossa amb els pits en l'aire i l'altra amb la barretina i tot plegat. I vostè en aquest aspecte, veu, és víctima d'aquests mitjans perquè el que pretenien és que vostè digués això. Però ja li puc assegurar que aquesta gent va ser feta fora. Què ha de fer vostè? Escoltar.
És a dir, vostè que m'ha anomenat aquí, doncs, diguem-ne, tota una sèrie de ventalls d'opcions independentistes i vostè ha d'escoltar. I vostè, qui més el convenci, doncs vostè li ha de donar el seu suport. Però no a Catalunya, és que en això consisteix la democràcia arreu del món. És a dir, quan els nord-americans acudeixen a les urnes, doncs, escolti, tenen moltes opcions i vostè, doncs, en tria una. Quan els bascos, doncs, volen anar a la independència, també tenen diverses opcions i en trien una. Aquella que a vostè li convenci, doncs, més i que vostè pensi que és el més rigorós com per portar el país a la independència. Després hi ha la qüestió del timing. A veure, nosaltres no estem dient que la independència s'ha de proclamar demà. És a dir, si vostè agafa les declaracions de solidaritat, si vostè agafa tot el tema aquest de la llei d'independència, vostè no veurà en cap moment que la independència s'ha de proclamar demà. La independència és una cosa massa seriosa com per comparar-la amb anar a fer un cafè. Ara vaig a fer un cafè o ara no vull anar a fer un cafè. És una cosa molt seriosa i per això, com que és una cosa molt seriosa i s'ha de proclamar en el moment que hi hagi una majoria parlamentària, Solidaritat ha elaborat una llei perquè quan arribi el moment no ens agafim els pixats al ventre, sinó que sapiguem com actuar. I això és el que s'ha negat, en aquest aspecte, Convergència. La independència, perquè s'arribi a bon port, no només és un tema de cohesió interna, que pot haver cohesió o no pot haver cohesió, perquè les independències mai s'han proclamat amb una majoria absoluta. És a dir, mai s'ha proclamat la independència del Kosovo, per exemple, o en la seva època, la independència dels Estats Units d'Amèrica. No tots volien ser independents. Tot procés d'independència, què és? Al final d'un combat dialèctic, polític i institucional entre els partidaris del sí i els partidaris del no. Qui guanyarà? Doncs aquells que tinguin més intel·ligència, més capacitat promotora i més gràcia, diguem-ne, política. Una vegada hi hagi això, a veure, cal el reconeixement internacional. Això és un tema que s'ha de tractar a qui interessa i a qui no interessa la independència de Catalunya. Perquè les independències no valen només que tu les proclamis, val el reconeixement. I, per tant, nosaltres ens hem d'assegurar el reconeixement de la independència de Catalunya per part d'aquells estats del món els quals poden ser, o els pot interessar, o poden ser, doncs, els nostres aliats. Ara, en cap moment, nosaltres frivolitzem ni banalitzem la independència a l'extrem de dir si l'hem de proclamar demà o passat. Però li puc dir una cosa, si triguem molt, no hi haurà res per independitzar, perquè les retallades que està patint el país són motiu de què? Que la Generalitat no té la capacitat com per mantenir obertes les plantes de tots els hospitals. I em temo molt que el govern de Convergència preferirà continuar retallant les plantes o els llits dels hospitals abans que quadrar-se davant del govern de Madrid i exigir allò que és nostre. No, aquest exigiment jo crec que ja... Jo crec que de moment s'han de deixar coses clares. En aquest sentit, el govern de l'Artur Mas, el president Mas, de moment el que està fent és... Retallar. No, perquè de moment no s'ha fet cap retallada encara. En sanitat, per exemple, s'estan fent els plans de sanitat i en aquest sentit fins la setmana vinent o fins dintre de 2 setmanes crec que no s'aprova cap pla en concret per cap hospital. Vull dir, per tant... Serà d'aquí 2 setmanes. Ahir l'Hospital d'Olot, vostè que és d'Olot, l'Hospital d'Olot, va sortir el director de l'Hospital d'Olot i va dir, escolti, jo no sé com aplicaré aquestes retallades. No ho sé, va dir... En lloc d'un 8 volen retallar un 5. Però bueno, jo crec que això retallades, a veure, jo crec que fins ara, no era la pregunta que jo estava fent, però bueno, jo crec que Fàcil-la, el que és això de les retallades, bueno, poder tenir un sistema sanitari massa que estava traient més la maca a la màniga, però bueno, jo crec que s'hauria de reajustar i de pas mirar a veure què ens està fallant i què ens ha fallat de sempre aquest sistema, perquè és un sistema que sempre ha tingut un dèficit i hauríem de mirar què passa. Però bueno, jo tornant a la pregunta, la meva pregunta no era això de frivolitzar el cafè, aquest cafè, em faig un cafè i proclamo la independència, no. Jo crec que el que li estava dient és si volem una independència, volem un poble unit, perquè és el que hauríem de buscar, no? Un procés d'independència amb un poble unit i fort que la vali. Si vostè pretén que els 7,5 milions de catalans tots vulguin la independència, això no serà mai, ja li puc assegurar. És impossible, però jo vull dir, els 7,5 milions de persones no, però la classe política, per què no està unida? I no em digui els socialistes i Convergència, jo em refereixo al sector independentista del país,
Per què en comptes d'unir-se en un moment que ara farà, o sigui, 300 anys, vostè ha dit 300 anys que estem lligats a Espanya, doncs per què no intentem unir-nos més per fer que no siguin 300 anys més i en comptes d'unir-nos ens estem separant? Si es fixa, jo li he fet un recorregut. D'Esquerra va sortir regrupament, de regrupament Solidaritat Catalana, Democràcia Catalana. Per què està passant això? Per què no ens unim i intentem fer això? Però de Solidaritat Catalana no ha sortit Democràcia Catalana. No, Democràcia estava dintre, però s'ha escindit del... Bé, correcte, i aleshores això és una cosa residual que ara ja està dins Esquerra Republicana. Per què no s'ha unit? Doncs, miri, perquè no ha sigut possible. És a dir, simplement per això. A veure, si agafem i parlem de les eleccions a la ciutat de Barcelona, Solidaritat va fer una proposta que era que hi hagués una candidatura unitària encapçalada per un independent. Això ho va fer Solidaritat el 19 de gener. Jo no era Solidaritat, jo era president de Catalunya Acció. Vam considerar allò una bona proposta, ens vam adherir, és a dir, vam donar suport a això. Aquesta proposta va ser enviada a Esquerra Republicana, i Esquerra Republicana mai va respondre. Però és que si anem a la ciutat de Barcelona, escolteu, que jo sàpiga, des de les files d'independentistes que estan representades, en teoria, a la ciutat de Barcelona, em voleu dir quina política independentista s'ha fet durant 12 anys? Perquè l'independentisme és com el catolicisme, s'ha de practicar, O sigui, s'ha de practicar. No val dir, jo sóc independentista, però després poso d'alcalde a l'hereu. No. No, l'independentisme, repeteixo, com el catolicisme. El catolicisme o el budisme o la religió que sigui. S'ha de practicar, has d'anar a missa el diumenge, perquè si no les esglésies queden buides i aleshores el negoci se'n va... Senyor Espot, li pregunto d'una altra manera, tot el que li deia en Cristian, no? Per vostès n'hi hauria prou amb que el 51% dels catalans votessin a favor de la independència? Naturalment que sí. Això és el que no vol Convergència i Unió, vostè ja ho sap. Sí, però... No n'hi ha prou amb dividir el país, sinó que es necessita, ho dic pel que deia en Cristian, no? Una massa molt més àmplia que ratifiqui aquesta independència. Però oi que ells estarien d'acord en fer un referèndum pel concert, pel pacte fiscal i amb el 51% aplicar-lo? Vostè creu que és el mateix, una cosa que l'altra? És que ells només estan d'acord amb allò que els hi va bé amb ells. No, li pregunto. No ho sé, això se'ls hauria de... I cal equiparar el pacte fiscal a una cosa que, diguem-ne, va molt més enllà d'un pacte fiscal, que és separar Catalunya d'Espanya. Però és que Montenegro va ser el 55%. És a dir, per fer un procés d'aquestes característiques, això es fa amb observadors internacionals, es fa d'una manera ordenada, d'una manera rigorosa, i aquí, si a Montenegro van dir que calia el 55%, doncs potser a Catalunya també diran que cal el 55%, o cal el 51, cal el 52, però en tota democràcia el 51% és una majoria. És a dir, sempre el 51% val per tot, però per la independència no. No, escolti'm, si val per una altra cosa. Per mi, particularment, val. Ara, si m'he d'adaptar a les normes que dicti la comunitat internacional, com va ser el cas de Montenegro, que calia un 55%, ens hi adaptarem. Escolti, vostès tornaran a presentar la proposició de llei en aquesta legislatura? Durant aquesta legislatura. L'any que ve? No ho sé, ara no li puc dir. Sí, la intenció és tornar-ho a presentar. Queden 4 anys per endavant i, indiscutiblement, el debat independentista anirà sent més protagonista i, a més, li puc assegurar que l'independentisme es anirà cada vegada radicalitzant, no amb el sentit de violència, no em malinterpretin. No, vull dir que si ho volen tornar a presentar és perquè veuen, suposo, i veuen possibilitats que finalment el Parlament ho aprovi, no? Sí, perquè alguna cosa haurà de fer Convergència. Què canviarà? Alguna cosa haurà de fer Convergència quan el pacte fiscal o la intenció de pacte fiscal sigui un fracàs. Vostès creuen que Convergència llavors votarà que sí? Això és el que vostès creuen, suposo. No és que ho cregui, però alguna cosa haurà de fer Convergència. Alguna cosa. Perquè de moment no ens ha explicat què farà Convergència si fracassa el pacte fiscal. Vostè pot portar aquí qualsevol dirigent de Convergència i no en traurà mai l'aigua clara. No hi ha pla B. I en política no tenir un pla B o no tenir una capacitat de previsió és una cosa nefasta que pot portar el país a la ruïna. Marisol. Bona nit. A veure, està clar que vivim una situació complicada, hi ha molts problemes. Hi ha una crisi força crònica que hem de conviure amb atur creixent i no hi ha gaires bones perspectives que això canviï. Entenc que la vostra solució passa per la independència.
perquè hem de gestionar un dels països més rics del món, com molt bé deia, però com? Com ho farem això? Quin model de gestió plantegen? Volem saber coses concretes, polítiques concretes que faran, que ens facin decantar-nos cap a votar-los a vostès, per exemple. Com ens convencerien? Però polítiques concretes, vostè diu, per gestionar una Catalunya independent? Sí, models de gestió. Bé, però és a dir, un procés d'independència, generalment el que és, tots ho hem vist en les darreres dècades, doncs com més o menys funcionen, o bé el Parlament en qüestió convoca un plebiscit per decidir sí o no la independència, o bé, com el cas de Kosovo, es proclama unilateralment la independència per part del seu Parlament. Una vegada es constitueix aquest estat, hi ha unes eleccions legislatives. I en una Catalunya independent es presentarà el Partit Liberal, el Partit Socialista, el Partit Comunista, el Partit de Dretes, d'Esquerres, etc. I els catalans, aleshores, triaran aquells representants polítics que ells consideren oportuns. I d'aquestes eleccions es derivarà una gestió, unes polítiques per gestionar aquest nou estat. Ara jo no li puc dir. I qui serà el cap de l'Estat? En aquest cas, senyor Espot? El que decideixin els catalans, senyor Puigdemont. Sí? El senyor López Tena havia dit fins i tot no em faria res que fos el mateix rei d'Espanya. Compartir la corona amb Espanya. Sap que ho ha dit el senyor López Tena. Sí, però solidaritat no és una secta, és a dir, no tots estem d'acord amb tot. Li pregunto si vostè opina el mateix que el senyor López Tena. No, en absolut, i a més, vostè, senyor Puigdemont, ja sap que jo m'he caracteritzat a través de la meva trajectòria política per no ser un gaire amant dels Borbons, tot el contrari. D'acord. La Marisol, de tota manera, preguntava... Jo crec que anava més enllà. Ella deia, com gestionarem la independència? És a dir, jo li pregunto d'una altra forma, què ens garanteix, a banda dels diners que no... O sigui, a banda que la solidaritat no l'hauríem de portar fins a l'extrem, que és el que està passant en aquests moments, no? Què pot justificar que governant-nos nosaltres sols ho fem millor? Què pot justificar que governant nosaltres sols ho fem millor? Exactament. O sigui, el model de gestió, essent independent, serà millor que el d'ara? Sí, clar, perquè és que si no fos així, els suïssos voldrien que els governessin els alemanys, els irlandesos voldrien... Bé, però cada país és una realitat a banda, no? Sí, però és a dir... Els catalans ho farem millor sols que tal com estem ara? Però és que naturalment que ho farem millor sols, però ja només per un motiu. Hi ha per un motiu d'economia de temps. És a dir, tot aquell temps que pot perdre el nostre conseller d'Economia i Finances reclamant els diners a Madrid, el podrà dedicar a gestionar bé els diners dels catalans. Ja només per això, per una qüestió d'economia de temps, doncs ja es gestionarà millor, ben segur. Sempre, a més, la independència anirà acompanyada d'una regeneració política en profunditat que esperem que faci que el bo i millor de la nostra societat sigui aquells, o siguin aquelles cares que es posin al capdavant del país. Malauradament, no passa ara per un fet que és que les llistes, per exemple, són tancades, per exemple, perquè els partits polítics han convertit el règim en una partitocràcia, i un procés d'independència tindrà, jo crec, un procés políticament parlant terapèutic pel propi poble que farà que els millors ocupin els càrrecs més destacats. Clar. I és possible un reconeixement internacional que justament no miri cap al sud, que no miri cap a Madrid? O sigui, és possible un reconeixement internacional de la independència de Catalunya sense que Madrid, que ja sap que governi PSOE o governi PP, que són els dos únics que poden governar d'altra banda a l'estat espanyol, tots dos estan en contra d'això? O sigui, és possible un reconeixement internacional sense que aquest reconeixement passi per Madrid? Ni treguin els tancs tal com diu la Constitució? No, senyor Puigdemont. Que l'exèrcit ha de preservar la unitat indissoluble d'Espanya? Vostè ja sap perfectament que avui en dia, dins la Comunitat Econòmica Europea, una passejada de tancs és impossible, inclús ja per una qüestió tècnica, perquè avui els tancs, perquè es belluguin, els hi cal un xip que ja te'l donen des de Washington, o des d'allà on sigui, des del comandament central de l'OTAN. Això, afortunadament, ja és una por que ha desaparegut dels catalans. I en quant al reconeixement internacional, bé, és una cosa que s'haurà de treballar. Sabem que no haurà de passar per Madrid, ni molt menys, però hi ha estats que estic absolutament convençuts que donarien suport a un estat català independent. El que passa és que quan tu vas a negociar aquest reconeixement, has de negociar i has de, diguem-ne, també donar coses, és a dir, s'ha de pactar,
però sí, indiscutiblement que pot haver estat. Molt bé. Els dos caps de taula, la Júlia Duran i en Ramon i en Manel, penso, tenen preguntes a punt que els haurem de fer just després d'aquesta segona pausa per la publicitat. Tornem de seguida. Fins ara. Aquesta nit de divendres la compartim a Canal Català amb Santiago Espot, alcaldable de Solidaritat Catalana per la Independència a l'Ajuntament de Barcelona. Vostè coneix de sobres Ramon Carner, que és el president del Cercle Català de Negocis. Sí, Ramon Carner va... Són amics? Sí, va estar a Catalunya Acció i el Centre Català de Negocis va sortir justament de Catalunya Acció. Bé, doncs miri, un article publicat dimarts al Punt, no sé si el va llegir, que deia textualment: hem après que el procés cap a la consecució d'un estat propi l'ha de liderar la societat civil. Els partits polítics, deia, del nostre país, un arbre no els deixa veure el bosc, en el sentit, venia a dir que el tacticisme electoral no els permet elaborar una proposta de futur engrescadora. Vostè, fins a quin punt hi pot estar d'acord amb això? Que al final serà, diguéssim, el que la societat civil empenyi els partits a concretar això. A veure, el que sí s'ha demostrat és que... A mi el terme societat civil no m'agrada, és el poble. Jo, això de societat civil, m'agrada dir el poble, no? El poble, el que és indiscutible és que en aquests darrers anys han pes, i evidentment, doncs, els partits polítics, no? Tot procés d'independència té dos potes. Una és el poble i l'altra són els seus representants, i han d'anar coordinats. Tot allò que el poble sent, tot allò que el poble desitja, això s'ha de veure reflectit amb les institucions. I aquí és on hi ha una dissonància, justament. I tornem amb aquella pregunta que vostè em feia. Com és possible que el 10 de juliol, per exemple, sortissin tantes persones al carrer demanant independència i arriba el moment de les votacions i aquells programes o aquells partits que són inequívocament independentistes obtinguin aquest resultat? Bé, jo li he dit el per què. Perquè encara de moment no hi ha hagut una formació independentista obertament que el seu objectiu innegociable i prioritari sigui la independència, que hagi guanyat una voluntat majoritària. Però estic convençut que Solidaritat, si no jo no hagués fet aquest pas que he fet, que Solidaritat esdevindrà el catalitzador d'això. Clar, a vegades es diu que al nostre país fer política fora dels partits polítics és impossible. Però, clar, en línia amb el que diu el senyor Carner, vostè sap que ara ja s'ha muntat una Assemblea Nacional per Catalunya, una segona Assemblea de Catalunya, que treballarà per l'estat propi, i dimarts passat es va entrar al Parlament de Catalunya una altra ILP, una iniciativa legislativa popular, que en altres vegades ha fracassat, però que d'alguna forma altres organitzacions catalanes la presenten perquè es faci un referèndum que sigui oficial. Vol dir que el poble, com diu vostè, a banda dels partits polítics, també es mobilitza, no? Sí, jo és que sempre he estat amb aquella banda. De fet... No, ho dic perquè vostè diu el poble canalitza les seves aspiracions a través dels partits, però quan veu que els partits, com deia el Christian, o van massa, o diguem-ne, la defensa de la independència està massa atomitzada i per tant no té prou força, pren l'iniciativa, no? No, però és que jo diria una cosa, a veure, que això també s'ha de distingir. Podem parlar que hi ha diverses opcions independentistes. Sí, però tampoc n'hi ha tantes. Ara jo crec que ha quedat reduït indiscutiblement a la representació parlamentària a Esquerra Republicana i Solidaritat. És a dir, qui no ha tingut representació parlamentària, ho sento molt, però no compta. Són les regles del joc, eh? És a dir, això funciona així. Llavors, ara en aquests moments podem parlar de dos referents. Però hem de dir que Solidaritat, la seva prioritat és la proclamació d'independència. Què vol dir això? Que Esquerra no sigui independentista? Ni molt menys. El que significa, i així ho ha demostrat, que la prioritat per a Esquerra Republicana era una altra. De la mateixa manera que Convergència, molts dels seus militants, molts dels seus consellers que estan en el govern es declaren independentistes, però la seva prioritat no és la independència, és una altra. Legítimament, faran el que voldran. Ells pensen encara que és possible, diguem-ne, l'encaix, és possible el pacte fiscal.
doncs miri, que continuïn pensant aquestes coses, però els reis ja sabem qui són. D'aquí uns minuts, senyor Espot, rebrem el Sanca, que li farà preguntes més personals, no tant polítiques, però abans hi ha 3 preguntes demanades. La Júlia, en Manel i en Ramon. Júlia. Abans em deia, perdó, que si som independents, tots els calés queden aquí, gaudirem d'una economia més sanejada, més bona, i jo aprendré molt, gràcies. I m'ho acabo de notar, Anoti. Vostè sap la polèmica aquesta que s'ha creat amb el tema dels viatges dels polítics que volen en primera, en business, etc. i que sembla ser que això de volar amb turista no els hi sembla gaire adequat? Vol dir que vostès volaran tots amb turista i encara tindrem més economia. No, però senyora Júlia, a veure, això que diu vostè es fa referència al Parlament Europeu. Parlament Europeu. I ha estat una vergonya. És una vergonya que en aquests moments... O sigui, jo és que vaig quedar sorprès de les penques, i permeti'm l'expressió, que poden arribar a tenir. En una situació de crisi tal com està la cosa, que agafin els eurodiputats i es neguin a viatjar en classe turista i vulguin mantenir el privilegi de viatjar en business. No tots, No, a excepció, i aquí ho hem de dir, a excepció dels eurodiputats catalans. Exacte. O sigui, Tremosa, Junqueras i Romeva van votar en contra d'això, i els honora. I va haver el cas... el senyor Obiols... I en canvi el senyor Obiols va votar a favor. D'acord. No ho dic perquè diem-ho tot. Sí, té raó. Diem-ho tot. Però és que, a més es va produir ja el cas grotesc de la senyora Maria Badia, socialista, que va dir que va votar en contra perquè no sabia el que votava. És textual, Això passa a vegades. No sabia el que votava. Jo el que li puc dir, indiscutiblement, és que jo particularment m'he pagat sempre tots els viatges, jo viatjo en business, i si he de viatjar algun dia per l'Ajuntament de Barcelona, doncs continuaré viatjant en business. Escolti'm, sempre he estat en business, amb turista, sempre he viatjat amb turista i continuaré viatjant amb turista, això li puc ben assegurar. Bé, no, ho dic perquè, com que jo sempre he viatjat en business, Perdó. Ho dic perquè no es malinterpreti ara... Turista. O el subconscient l'ha traït, no ho sé. Senyor Puigdemont, m'he pagat jo els viatges sempre i li puc assegurar que amb turista. Molt bé, Ramon. Escolti'm, vostès han realitzat un treball sobre terreny a Europa? És a dir, han sondejat vostè a líders europeus de diferents formacions polítiques, de diferents països, a veure quina visió tenen sobre el tema de la independència de Catalunya vers Espanya? Això per una banda. I per una altra, l'economia normalment es basa en cicles, és a dir, ara estem en un moment de recessió, se suposa que hem tocat fons, potser no ho sé, i segurament ara tirarem cap amunt. En aquests moments que hi ha crisi, dona la sensació que la gent tiri més cap a l'independentisme per agafar-se alguna cosa que el pugui salvar de la desesperació. Però si ara l'economia millora, no tenen vostès por que l'haver perdut aquesta oportunitat de la proposició que han presentat, tornar-la a presentar a la legislatura més endavant, si la cosa ha millorat, potser no serà el moment tan ideal com ara? No sé si m'entén el que vull dir, Sí, jo començaré per la segona, perquè la tinc més fresca, per l'altra me l'he apuntada. Jo, sincerament, per desgràcia, la situació econòmica no crec que tingui en un futur, diguem-ne, immediat, perspectives de millora. No ho dic jo, ho diuen els grans experts econòmics, i després més de la... com li diria, de la mostra de confiança que pot inspirar el govern espanyol quan el president Zapatero anuncia que els xinesos compraran 9.000 milions d'euros de deute de les caixes, i aleshores resulta que era mentida. És a dir, això, com vostè comprendrà, dona una imatge de poca solidesa a l'estat espanyol dins els mercats internacionals que fa feredat. No crec, per desgràcia, que la situació econòmica millori. Sí que és cert que el discurs sobre l'espoliació ha quallat en el nostre poble, perquè no és idiota, és a dir, sap sumar i restar. Veu, per exemple, que a Andalusia no es tanquen plantes d'hospital. Veu, per exemple, que el TGV pot arribar a llocs tan inversemblants com Cuenca, i perquè arribi a Barcelona triga anys i tot plegat. Per tant, això, que millori l'economia, ho dubto bastant. Europa. I el tema d'Europa, aquestes coses sempre... Està per la labor a Europa? Aquestes coses sempre requereixen d'una discreció. Sempre.
És a dir, jo sempre he estat partidari que els catalans, que som un poble mediterrà, molt expressiu, a vegades això ens traeix. Hauríem de ser una mica més jesuítics amb la qüestió de la política... Doncs m'ho digui discretament, senyor Espot. De la política internacional. El que sí li puc dir... Coneix perfectament els contactes que s'han tingut. El que sí li Com respira Europa? El que sí li puc dir és que Europa sap que hi haurà canvis. O sigui, Europa en aquests moments sap que les fronteres no seran d'aquí pocs anys les mateixes que hi ha ara. I ja no només per Catalunya, sinó que tenim altres dos focus, com és Flandes i com és Escòcia. I hi ha una cosa que no es pot aturar i Europa ho sap, és la voluntat del poble. Si el poble de Catalunya, una majoria, decideix que vol una independència, li puc assegurar que la diplomàcia europea, els estats europeus, el que faran és adaptar-se, mal els pesi, fins i tot alguns estats, mal els pesi, s'adaptaran a aquesta voluntat del poble. Manel. Quan optàveu a la presidència de la Generalitat de Catalunya volien aconseguir tant sí com no la independència. I ara que opten a l'alcaldia de Barcelona, en aquest cas tu, doncs quin paper tindrà la independència i què farà per Barcelona a part d'aconseguir la independència? Què farà per Barcelona? Sí. Abans, clar, he d'anar a coses molt concretes i molt clares. Abans m'ha parlat algú, ha sortit el tema del bicing. No sé qui, del tema del bicing. Mireu, sabeu, i suposo que hi ha usuaris de bicing, no? Sabeu que amb 5 anys el que ha costat el bicing a l'empresa concessionària amb aquest mateix import, sabeu que s'haguessin pogut regalar 120.000 bicicletes a les famílies barcelonines? 120.000 bicicletes s'haguessin pogut regalar amb 5 anys de bici a les famílies barcelonines. Imagini's Barcelona amb 120.000 bicicletes al carrer. No, senyor Puigdemont, jo li poso com a exemple. Jo li poso com a exemple, és a dir, que s'haguessin pogut regalar aquestes bicicletes. Si vostè manés, no, jo no dic... Hagués pres partit per això? No, jo no dic si jo manés. Jo el que li poso de manifest és la situació paradoxal, no? O sigui, que les bicicletes s'haguessin pogut, repeteixo, regalar. Quantes bicicletes hi ha a Barcelona? Servei caríssim. Però vostè ho sap, quantes bicicletes hi ha a Barcelona? No tinc ni la més remota idea. Correcte. No es matriculen les bicicletes. Són poques o moltes? Vostè ara em diu, imagini's amb 120.000 bicicletes. Oh, és que no sabem les bicicletes que hi ha a Barcelona. Jo no en tinc ni idea. Vostè tampoc. No sé si són poques o són moltes, les bicicletes. Però, a part d'aquest exemple que demostra aquest poc rigor de l'Ajuntament de Barcelona, hi ha un altre tema que preocupa enormement a la ciutat, que és el creixement anàrquic del turisme. Amb això se li ha de posar fre. I això queda demostrat, per exemple, amb el nostre carrer més emblemàtic, com són les Rambles de Barcelona. Avui en dia hem perdut les Rambles de Barcelona. Posar fre què vol dir, senyor Espot? Limitar aquest creixement anàrquic del turisme, que Barcelona s'hagi convertit, a ulls de l'opinió europea, i permetin-me que ho hagi de dir així, una ciutat, una Spanish City, on anar exclusivament de festa i deixar-ho tot fet un fàstic. I aplicar una normativa municipal on aquell turista incívic pagui les conseqüències de venir a una ciutat on es pensa que ho pot fer absolutament tot. Aquesta serà una idea força seva com a alcaldable. Naturalment que serà una idea força. Ara és el moment de l'Alçanca, senyor Espot. Molt bé. Li farà altres tipus de preguntes. Elsa, bona nit, benvinguda. Molt bona nit, moltes gràcies, senyor Espot. Molt bona nit. Què tal? Com està? Molt de gust. Encara m'estic rient jo del lapsus que ha tingut vostè, perquè has mentat com 3 o 4 vegades... La classe business, oi? Business. Aleshores, clar, quan estava Hauré d'ensenyar els bitllets d'avió, Però sap què passa? Que, clar, estàvem ara discutint si aquesta senyora eurodiputada va tenir el lapsus o no, i fixi's vostè que li dona una miqueta la raó. Sí, però li puc assegurar, no he viatjat. Vaig viatjar una vegada en classe business. I què tal? Sí, molt bé, fantàstic. I vaig viatjar en classe business justament perquè hi havia overbooking i aleshores em van situar a business. I va ser un viatge de Londres a Santiago de Chile. I puc assegurar que un viatge transoceànic amb classe business, fantàstic. Tot i que no li agrada els borbons, com un rei va estar. Com un rei, exacte. Sí o no? Sí, com Martí l'Humà, per això. Ai. No com un borbó, no, com Martí l'Humà. Sisplau. Bé, doncs jo intentant, com sempre, trobar una miqueta de documentació i parlar una mica de coses més personals. No trobo res de vostè... A veure, no trobo res. Professionalment, de política, sí, però jo dic de persona, que és el que ara estem aquí ficats, amb aquesta musiqueta, com si estiguéssim a la barra d'un bar, aquí parlant, I aleshores he trobat una cosa que segurament vostè dirà, és molt ximple, però he vist que vostè és del 28 de juliol? Sí. Sí? I és del signe Lleó, sí. No? Aleshores he trobat, no sé si estarà d'acord, a veure en aquest perfil. És el signe més dominant, no sé si vostè ho és en la seva vida personal, i creatiu, extrovertit, tenen força, ambició, valentia i independència.
A l'últim segur. Això seguríssim. A l'últim segur. Amb alguna cosa més? Sí, hi estic bastant d'acord. Que sóc extrovertit? Sí. Es veu. Sí, ho soc. L'ambició, sí, tots la tenim, l'ambició, i per estar on estic ara en aquests moments has de ser ambicions per ser alcaldable de Solidaritat a la ciutat de Barcelona. Sí, m'identifico. Sí, podria ser. Molt bé. Quan es va independitzar vostè de casa seva? No sé quins són els seus orígens. Als 19 anys. Exactament, i me'n vaig anar a viure al barri de Gràcia, al carrer Sant Salvador, amb un pis llogat amb un amic, concretament. Suposo que tindrà molts records, amb un amic, a Gràcia, als 18 anys. Podríem fer... Sí, podríem parlar de moltes coses. No sé si arribarem, perquè tenim pocs minuts. Però ha perdut la seva independència? Vull dir, ha hagut de fer un pacte amb la seva parella, perquè, clar... continua vostè independent? No, a veure, jo tinc 2 fills, de 12 i 8 anys, estic divorciat, però tinc parella. I amb la meva parella no vivim junts, cadascú viu a casa seva, però ens portem meravellosament bé i, a més, sintonitza políticament amb mi perfectament. Molt bé, anem a veure si fem una bateria de preguntes tipus test, a veure com li surt. Què li fa por al senyor Espot? Què em fa por? Què li pot fer por a la vida? Perdre algú estimat. Quan ha plorat l'última vegada? L'última vegada vaig plorar una miqueta, llagrimeta d'emoció, el 13 de setembre del 2009 a Arenys de Munt. Per un plor d'emoció. I de pena quan va morir la meva àvia, ara farà 8 mesos, amb 96 anys, amb la qual hi tenia una relació molt especial. A qui li agradaria conèixer? Pot ser fins i tot fictici, no sé, de ficció o real. Però personatge viu o mort? El que vostè vulgui. Jo la persona que... Home, molts, però si m'apura, jo li diria els meus 2 models polítics. Winston Churchill, Francesc Macià. Que abans has esmentat una de les seves frases, de Winston Churchill, i una de les preguntes així tipus test és que si en té una frase, no? Suposo que aquesta és una d'elles, però en té més, de capçalera, d'una frase que li... De Churchill... O d'una altra, no ho sé. No, de Churchill, i ara que sóc alcaldable de la ciutat de Barcelona, recordo amb especial emoció aquella frase que ell va pronunciar l'any 1940 ai, dimoni, ja no em surt, al Congrés d'Anglaterra, ai, no me'n recordo el nom ara. A la Cambra dels Comuns, ja no em sortia. Quan l'any 40 estava a la Cambra dels Comuns, va pronunciar una frase quan s'estava preparant la batalla d'Anglaterra, que l'aviació nazi destrossava a Londres, i es va referir als valents ciutats de la ciutat de Barcelona com a model a seguir pels londinencs per aguantar aquells bombardejos. Es referia als bombardejos terribles que va patir la nostra ciutat l'any 1938. Aquesta és una frase d'en Churchill que recordo de manera molt especial. I aquella frase, a més, va produir tal impacte que va ser retirada del Hansard, que és el diari de sessions de la Cambra dels Comuns. I ara, una mica més així, canviant de tema, una cançó, ràpidament, que sigui per vostè especial? Una cançó, aquí sempre m'enganxen amb això. Una pel·lícula? Mentre es pensa la cançó? Una pel·lícula, la pel·lícula, indiscutiblement, El Padrino. La segona i la tercera part les considero unes obres mestres, indiscutiblement. I en quant a cançó, home, tinc una cançó per la qual hi sento una certa debilitat, que és el Let It Be dels Beatles. Un llibre. Políticament, obra escrita del meu mentor polític, el professor Carles Muñoz Espot. I per últim, l'estat mental actual seu és? Home, espero que bo, de cara als electors. Home, però tranquil, incert, no sé. No, el meu estat mental. Tranquil, però amb una gran responsabilitat. Tal com vaig dir la nit que em van elegir candidat, vaig dir que sentia alegria, però sobretot sentia una gran responsabilitat perquè hi havia hagut moltes persones que depositaven la confiança en mi. Senyor Espot, demà serà aquí María de Llanos de Luna, portaveu adjunta del Partit Popular de Catalunya al Parlament, a les antípodes de la seva ideologia, especialment pel que fa també al tema de la independència de Catalunya. Li vol fer una pregunta i serà la primera en què arrencarem el programa de demà? Li sembla bé? Sí. A càmera, miri.
Si el poble de Catalunya majoritàriament es proclama a favor de la independència de Catalunya, imagino que el Partit Popular acceptarà, com a demòcrates que espero que siguin, aquesta voluntat del poble de Catalunya. Molt bé, doncs demà sabrem què respon. La resposta. La resposta de Maria de Llanos de Luna. Senyor Espot, moltes gràcies, senyor Puigdemont. Que ens hagi acompanyat. I sort a les eleccions del 22 de maig, que falta li farà. Falta ens farà, exacte. Moltes gràcies. Elsa. Fins demà. Demà hi tornem, també amb tots vostès. Els espero. I a vostès, evidentment. Serà després del Barça-Madrid, no, coincidint amb el Barça-Madrid. Per tant, hauran de ser els addictes els que ens acompanyin. Els espero demà, a aquesta hora. Bona nit.